Descripció especial. Pintada entre 1508 i 1512, sense cap ajuda, per encàrrec del papa Juli II, tenia 37 anys quan la va acabar. Aquesta volta fa 36 metres de longitud per 13 d'amplada. Va simular 10 arcs faixons que li van permetre dividir la volta, de canó rebaixat, en 9 trams successius travessats per 10 falses cornisses que provoquen la partició en 3 registres. Allotja 9 històries de la Gènesi, que van des de la separació de la llum i les tenebres de l'altar a l'embriaguesa de Noé, encara que les va pintar en sentit invers, ja que va començar sobre la porta d'entrada. Per evitar la monotonia, va fer alternar els rectangles centrals en 2 mides o escales diferents. Els 4 de menor escala estan flanquejats per els sedents Ignudi, emparentats amb els esclaus esculpits després per a la tomba de Juli II. Els Ignudi sostenen 10 medallons de bronze gegantins que representen escenes de l'Antic Testament i serveixen de complement a les que es narren en els plafons principals. La funció dels Ignudi no queda clara, encara que són un element crucial en el concepte global de l'obra i representen la concepció renaixentista de l'home com a mesura de totes les coses. Les fulles i glans de roure que sosté un ignudo al·ludeixen a la família de la Ròvera, a la qual pertanyia el mateix papa Juli II, i en el seu escut d'armes apareix el roure. També l'arbre del bé i del mal, en l'escena de la caiguda, és un roure. Entre les llunetes situa la figura en major escala dels 7 profetes bíblics i les 5 sibil·les anticipadores de la vinguda de Crist, i nexe dels avantpassats de Jesús, que inclou a l'interior dels tímpans. 4 relats bíblics es despleguen en les 4 petxines o vel de la volta, glossant moments de la lluita d'Israel per a la llibertat, des de David i Goliat o Judit fins a la serp de bronze i el càstig d'Aman. Novetats. El conjunt pictòric de la Capella Sixtina es considera la culminació del seu ideal universalista, on tots els elements figuratius estan integrats en una síntesi de les 3 arts majors i representats des de la creació de la humanitat fins a la visió escatològica del judici final, segons la més pura concepció de la tècnica florentina i del monumentalisme romà. Aquesta volta reuneix tota la història de la salvació mitjançant episodis significatius de l'Antic Testament. Com a novetats remarquem la novetat i grandiositat del conjunt, l'estudi complet de la figura humana en anatomia i expressió, la varietat i saviesa compositives, el domini virtuosista de la perspectiva, la potència del dibuix, l'enquadrament i simulació arquitectònics d'un atreviment total que per la seva especial disposició confereixen una tensió i dramatisme especials del colossalisme que envolten l'espectador i l'inclouen en el dinamisme de les forces desencadenades. És un autèntic i enlluernador cant al cos nu. Iconografia. El judici final encarregat per Climent VII el 1534 i confirmat per Pau III el 1535, es va començar el 1536 i es va acabar el 1541. Es va projectar per a cobrir el fons de la paret de la capella fins a l'arrencada de la volta, per a la qual cosa es van haver de suprimir un parell de finestres i també diverses pintures de Perugino. L'integren prop de 400 figures, concebudes com una composició unitària, mancada de compartimentacions arquitectòniques i que la divideixen en 4 registres horitzontals de figures. Els 2 superiors estan dedicats al món celestial, mentre que els 2 inferiors, al terrenal i a l'infern. Les llunetes superiors mostren els àngels amb els instruments de la passió, gairebé com invocant revenja. Al centre, la figura de Crist jutge, destacat plàsticament i visualment com una figura atlètica, vigorosa i il·luminada. A la seva dreta, la Mare de Déu i els apòstols i patriarques nus. Als seus peus,
les figures de Sant Llorenç i Sant Bartomeu, perquè a elles, a més de l'Assumpció, es va dedicar la Sixtina. En la pell del Bartomeu escorxat, un autorretrat angoixat de Miquel Àngel, com volent indicar que no era digne d'estar en presència de Crist. En un segon fris, cossos nus d'escollits que ascendeixen i rèprobes que baixen com suspesos en un tapís pla que renuncia a la profunditat. En l'espai central del registre inferior hi ha el grup d'àngels tocant les trompetes per a despertar els morts, mentre dos d'ells sostenen el petit llibre de la vida i el gran llibre de la mort, com descriu l'Apocalipsi 20:12. A sota, les tombes entreobertes que fan brollar els cossos reencarnats i la llacuna Estígia, amb la barca funerària de Caron, escena potser inspirada en la Divina Comèdia de Dant. Alguns condemnats lluiten en va per fugir dels diables i d'altres es llencen desesperats al remolí. En el centre del registre inferior i en contraposició amb l'eix en què es troba la figura de Crist, es representa la boca de l'infern. Composició. En el judici final, s'assagen totes les possibilitats de moviment, actitud, escorç i agrupació de la figura humana. En la composició es valoren igualment els espais buits i les masses que es presenten amb independència, encara que amb un ritme i un sentit no clàssic de la perspectiva. Les figures experimenten un augment d'escala a mesura que es troben en els registres superiors. El grup central té una escala major que el superior i que els grups laterals d'aquest mateix registre. Estableix, doncs, una alteració de la perspectiva en funció de la jerarquia i del significat de les figures, de manera que trenca la sensació planimètrica de la composició i l'efecte d'horitzontalitat que podrien produir els diferents registres. L'efecte final és el d'una composició plasmada sobre una superfície convexa. El gest de Crist posa en moviment irresistible el conjunt tumultuós. La perfecció clàssica i l'equilibri del sostre deixen pas aquí a un desbordament dramàtic i a una violència pessimista que es pot considerar ja manierista pel menyspreu de la claredat i la complaença en el caprici. Les figures es retorcen sobre si mateixes i per a sostenir-ne les masses en un espai buit, Miquel Àngel desenvolupa, dins de les mateixes masses, una força d'empenta que la sostreu a la inèrcia i, després, associa tots aquests moviments en un ritme únic que reuneix en un remolí giratori les caigudes i les empentes. A l'esquerra, tot és ascens fatigós, a la dreta, descens frenat. Però el gir és continu entorn de l'espai buit del centre. És l'actitud jutjadora de Crist i les actituds dramàtiques de condemnats i salvats la que protagonitza aquesta composició. Trencant amb la tradició iconogràfica, concep la composició com una massa de figures que giren entorn de Crist, la figura del qual emergeix en un limbe de llum. Entre Déu i la humanitat hi ha una tensió inevitable. La humanitat no és petita i humil, sinó gegantina i heroica, gairebé superba, tant en la culpa com en la pena.